Ben trobats a Sintonitza Europa. Una de les coses que més sorprenen els enterins i temporals és que aquesta Europa no està dissenyada per l'exercici de drets, sinó per ser camp abonat als mercaders. Així estem acostumats a veure reunions fins a la matinada en què els pares de la pàtria acorden a l'últim moment terminis que si s'incompleixen tremolarà la terra. Tot és ple de darrers vagons i de darrers trens. I no obstant, usualment, els terminis s'incompleixen i els trens surten cada hora regularment. I és que, igual que la postura dels polítics i administracions estatals és menysprear la Unió Europea, com passa a Espanya, aquesta contraataca venent que tot el que hi passa, als grisos i blaus edificis de Brussel·les, és transcendental per les nostres vides. L'escenari, doncs, és pura invenció, un sainet perquè al final els presidents de govern o caps d'estat puguin sortir davant de la premsa del seu país fent-se autobombo. La veritat és que els moments extraordinaris, els de veritat extraordinaris, es poden comptar amb els dits. Tota la resta és una manipulació dels buròcrates per pressionar els països a signar el que s'ha pactat. A on? Als centenars de comissions que funcionen regularment, comissions on els mercaders i els estats grans fan sentir el seu poder. Comissions on qualsevol problema important és dulcificat fins que no ho sembla. Una altra estafa són els informes de la comissió. Normalment estan tan pactats, consensuats i tan neutrificats, que permeten ser interpretats a la carta. És normal veure que cada país els interpreta segons els seus interessos. Són especialistes a la Unió Europea en fer truites sense trencar els ous. Aquests informes, a més, estan redactats en base a allò políticament correcte en cada moment, utilitzant riuades d'eufemismes que desactiven qualsevol solució ràpida i positiva perquè acaben no entenent-se. I això hem d'afegir que no hi ha prou funcionaris per a totes les comissions, cosa que acaba resultant en comissions on només hi ha els lobbistes de les empreses implicades en fer el canvi legislatiu. A aquest entorn de transcendència pertanyen també els terminis, els ultimàtums i les llistes de condicions. Són la sal amb la que s'amaneix el canvi insípid de sobiranies per a Europa dels interessos econòmics i pels estats. I això afegeix un perfum de perill, risc i emoció al relat avorrit del que seria l'intercanvi polític. Qui fixa la interpretació en situacions de conflicte és el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, tribunal que, si bé va ser dissenyat per donar seguretat jurídica al núvol de normes que cada any produeix la Unió Europea, no va ser dissenyat per ser tribunal supraconstitucional. I és que, sorprenguin-se, la producció legislativa de la Unió Europea sobrepassa anualment les 2.000 directives i els 2.000 reglaments. I per vergonya dels nostres propis tribunals, els espanyols també, un procediment judicial a la Unió Europea no acostuma a durar sencer més de 14 mesos. I quan vol donar canya, la dona, com en la recent sentència que ha deixat aplanades Polònia i Hongria. I és que, sàviament, el legislatiu
és a Estrasburg i a Brussel·les, i l'executiu a Brussel·les i el judicial a Luxemburg, no caient la Unió Europea en la trampa dels estats-nació en què, en centrar-se tots els poders a la capital, són un niu de contaminació creuada. Per no dir corrupció. Bé, és Europa. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal activant la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.